Doncs anem a repassar sobretot aquests grups en els que estem centrant la nostra vacunació en aquest moment. Ja saben vostès que el grup principal és el de les persones més grans i aquí tindrien que el grup de persones de 80 o més anys tenim una cobertura de primera dosis d'un 87% i de segona dosis d'un 36,5%. Per un altre costat, aquest grup de 70-79 anys ja han arribat quasi a un 30% en primera dosis. És un grup molt ampli de la nostra població i ja tenim aquest 30% i estem treballant-lo d'una manera molt intensa des de l'atenció primària. Aquests dos grups principalment es fa des dels centres d'atenció primària i, com comentaven la setmana passada, és el propi centre d'atenció primària el que s'adreça a la persona en relació a la seva edat i en relació al lloc on està, no? I després ja tenim el grup que va de 60 a 69 anys i allí el de 60 a 65, aquest és per el que van començar, d'alguna manera, són els grups que fem a AstraZeneca i de 60 a 65 ja tenim un 52% i ara ja hem obert cap a 66 a 69 i tenim un 27,6%. Com és lògic, en les vacunes d'AstraZeneca que es posa la segona dosis a les 12 setmanes, pràcticament no hi ha segones dosis encara posades. La cobertura, per tant, aquí tenim la de tots els grups. Aquesta diapositiva la posem més que res. Són les dades que tenen vostès actualitzades cada dia en dades Covid i estarien tots els altres grups que ja han estat iniciats des de l'inici i que, d'alguna manera, doncs, algunes persones sempre s'incorporen perquè en les residències s'incorpora nova gent, perquè s'incorpora nou personal a les residències també. Les cobertures continuen sent molt elevades i fent sempre aquest seguiment de tots els grups que han estat oberts i dels que ara ens estem centrant. En modos de resum, dirien que a data d'ahir, per tant, les dades més actualitzades que tenim, tenim 1.584.235 persones en una dosis. Això és un 20% de la població total de Catalunya, un 23,9% si consideren les persones que poden vacunar-se, les majors de 16 anys. I al mateix temps tenim més de 500.000, 503.501 persones que ja tenen dos dosis i això és un 6,5% de la població, un 7,6% de les majors de 16 anys. Ja tenim aquests 2 milions de dosis de vacunes, de fet ja quasi estem en 2.100.000 i això és el 95,9% de les vacunes que ens havien distribuït, per tant, en un percentatge molt, molt alt de les vacunes que es distribueixen. Això, per les persones que demanen una miqueta de quin tipus de vacunes tenim, doncs aquestes són les vacunes que s'han entregat a Catalunya per els diferents tipus. Com sempre diem, tenim una vacuna molt estable, que és la de Pfizer, en canvi s'esglau una mica cada mes aproximadament. I ara estem al voltant d'unes 193.050 dosis setmanals que rebem d'ella. Oxford AstraZeneca, que la veuen en aquest color més verdós, va tenint uns canvis molt grans en tres setmanes. Això lo fa molt difícil de preveure quina és la quantitat que tindrem a la setmana següent i realment lo sabem en molt poc temps. La setmana passada van rebre 22.800 i aquesta setmana rebem o hem rebut avui, avui és dimarts, doncs hem rebut avui dimarts, el 56.700. I ja s'hi han distribuït entre els diferents punts d'AstraZeneca que tenim en el nostre territori. Moderna, com vostès veuen, va arribant cada 15 dies i normalment arriba els divendres per la tarda i es poden utilitzar més o menys quan es distribueixen en els diferents hospitals de Catalunya. Ja saben que Moderna, sobretot, la utilitzem en les persones que tenen condicions de molt alt risc que normalment estan controlades des dels hospitals.
Doncs aquesta és la gràfica que sempre posem en aquest decalatge de primeres i segones dosis. Com hem dit, majoritàriament tenim vacunes de Pfizer i fins ara, fins a aquest moment, estem treballant en aquestes pautes de 3 setmanes, cada 3 setmanes la segona dosis. Per això alternem aquests blaus, que són les primeres dosis, en aquests vermells, que són les segones dosis. Ara estem en una setmana en què estem posant força segones dosis i la setmana que ve també acabarem de posar les segones dosis de les persones o estem acabant o estem fent la part més gruixuda de les segones dosis de persones de 80 i més anys. Llavors, també important ressaltar, darrera setmana, més de 300.000 dosis administrades. Això és un nou rècord. Cada setmana ens agrada augmentar el nombre de vacunes posades i, per tant, més de 300.000 dosis en una setmana, majoritàriament de primeres dosis, però un conjunt molt important de vacunes i des de l'inici les que ja han referit en les diapositives anteriors. I això és una mica el que volíem compartir amb vostès. Molt bé, gràcies, moltes gràcies, doctora Cabezas. I si els sembla, passem al torn de preguntes. Doncs som-hi, bon dia. Comença Jordi Font, de l'agència EFE. Endavant. Hola, bona tarda. Un parell de preguntes sobre Janssen. Volia saber què passarà si ja s'activen aquestes 24.000 que li pertocaven a Catalunya de forma automàtica o encara estan esperant que el Ministeri de Sanitat es pronunciï. O com es procedirà després de la decisió del pronunciament de l'EMA. I, per altra banda, volia saber, pel doctor Gimón, si les dades epidemiològiques realment són tan bones com, no. O són suficientment bones, volia dir, com per obrir el confinament comarcal i passar d'un confinament comarcal a una mobilitat lliure dins de la comunitat, com sembla que s'està plantejant. Gràcies. Doncs en relació a Janssen, les 24.000 dosis que ens havien anunciat que arribarien, la setmana passada es va aturar i, per tant, encara no les tenim a Catalunya. Per tant, això per un costat i per l'altre costat, no sabem si en la Comissió de Salut Pública, que està ara en marxa, es discutirà o es parlarà de nou sobre els grups d'edat a qui adreçar-la. Era una de les qüestions que estava pendent en l'actualització 6 de l'estratègia que s'està discutint en aquests moments. Per tant, estem amatents, estem esperant una miqueta la resposta i el que es discuteixi durant el dia d'avui, durant la tarda d'avui en la Comissió de Salut Pública.